Ara farem la següent xerrada, el panell de Decidim Stories, que modera l'Elisenda Ortega, de la Direcció d'Innovació Democràtica, i aquí ja dono pas perquè comencem. Estem a la primera taula de Decidim Stories. La Carol ja us ha avançat aquests tres projectes en la seva intervenció. És el Decidim més enllà de les ciutats. Quan parlem del Decidim, el primer que se'ns ocorreix és el Decidim Barcelona, en els que estem aquí, però també amb el de les ciutats, dels ajuntaments. Avui tenim tres projectes que van més enllà de les ciutats i que són escales molt diferents, projectes nous, recents, i que, tot i la seva diferència, els tres ens aporten coses molt interessants que pensem que valia la pena que aquests tres projectes estiguessin avui aquí. Vaig a presentar els ponents. Tenim a la Carla de Paiva Becerra, que està allà, que és del Brasil Participativo. La Carla és doctora en Ciències Polítiques per la Universitat de São Paulo i llicenciada en Dret per la Universitat de Brasília. I, a més, és funcionària de l'Administració Pública Federal com a especialista en Polítiques Públiques i Gestió Governamental. I ella està liderant el Brasil Participativo, que és aquesta instància Decidim del Govern del Brasil que ha superat ja el 1.400.000 persones registrades. I és el salt d'escala que ens comentava la Carol tan important. Després tenim a la Darina Esterina. La Darina Esterina és la coordinadora del projecte ENVI, d'empoderament de les veus migrants en les polítiques d'integració i inclusió. Ella coordina en concret aquest projecte a Alemanya. El projecte està cofinançat pel Fons d'Asil, Migració i Integració de la Comissió Europea i està funcionant en diferents països. També tenim del mateix projecte la Romy Gras-Gruber-Kell, que és la fundadora de l'Oficina de Participació de Viena, a Àustria, que és una oficina que ajuda a ciutats, municipis, institucions públiques i a la societat civil en la facilitació de processos participatius mitjançant el Decidim. Per tant, ella treballa amb diferents administracions i diferents organitzacions d'Europa per tal d'utilitzar el Decidim com a plataforma de participació. Per últim, tenim l'Antonio Casado, que és investigador permanent de la Universitat del País Basc. Ell lidera un projecte de recerca acció per la Diputació Foral de Guipúscoa, l'Imagina Guipúscoa 2030, que ha desplegat en 7 comarques en el qual participen 25 investigadors i investigadores de diferents centres. I és la primera instància de Decidim a Guipúscoa. Aquests tres projectes els hi farem 4 preguntes. A cada pregunta tindran 5 minuts per respondre-la o per explicar-nos. La primera d'aquestes preguntes és que ens facin una breu descripció de cada projecte. Comencem per Brasil Participativo. Sí? Bon dia a tothom. Good morning, everyone. My name is Carla Becerra, and I'm from Brazil. I'll be presenting. Molt bon dia a tothom. Bé, m'han demanat que preparés la presentació en anglès i ho faré en anglès. Però, si us plau, si necessiteu la traducció de la presentació, doncs us la podré enviar. Què és el que nosaltres volem al cap i a la fi? Brasil Participativo, literalment significa Brasil Participatiu, vol ser el hub que pugui integrar totes les experiències participatives al Brasil. Com sabeu molt bé, tenim diversos formats de conferències, consells públics, i el que volem és reunir els processos personals i també virtuals.
és una de les qüestions claus i que volem dur a terme per separar-ho dels processos a persona. I per tant, el que volem és reunir totes les nostres experiències en processos participatius i posar-ho tot plegat en aquesta plataforma participativa. Bé, no donaré tots els detalls, evidentment, de les diferents tipologies dels espais participatius que hem anat tenint al llarg del desenvolupament dels 35 darrers anys al Brasil, però tenim la conferència de participativa a nivell nacional, també a nivell federal, també tenim processos de consulta pública i la nostra primera experiència és precisament el pla participatiu multianual, del qual us en parlarem més detall després. Si mirem la cronologia de les experiències digitals al Brasil, vam començar l'any 2009, vam començar precisament amb una experiència d'un procés digital minúscul, dividint-ho en diverses conferències, com seria, per exemple, observatoris participatius, espais de consulta pública, exclusivament digitals, i al cap i a la fi, al final s'unien amb milers de participants, però eren més petits que el darrer procés que vam realitzar conjuntament, on 1 milió de persones hi van participar. I com ho vam fer? Doncs bé, ho vam fer conjuntament, teníem 27 assemblees presentes. That would bring together each around like 2,000 people, and this would serve as a mobilization to bring people to vote and propose in the platform. So we had about 1,400 participants that presented about 8,000 proposals and voted on each one. The most voted proposals would have around 20 to 90,000 votes each, and we had like this detailed numbers. So what are we doing next? Please let me know if I'm on time. So what are we doing next? Sí, vaig bé de temps. És el que estem fent. Aquest va ser el primer procés, el plan participatiu multianual. Té molts detalls per darrere el procés, però al cap i a la fi acaba per definir quines són les prioritats del govern, i és per això tenim tanta participació. Finalment, planning tool for the government, and we are doing next 2 minutes. Okay, we are for as a next step, we are trying to customize the platform. Intentar customitzar la plataforma per tots els espais participatius que tenim. La idea de les conferències nacionals seria com una mena d'assemblea, un procés d'assemblea que funciona a nivell local i escollim delegats a nivell estatal, a nivell nacional, que participi perquè sigui part i suport d'aquest principi fins a arribar a nivell nacional i fer el seguiment, perquè moltes vegades es perdeix la pista dels participants, no? I que participen en diversos nivells. I per tant, la idea és tenir una plataforma que ho pugui reunir tot plegat i alhora també doncs, tenir una eina de votació que permetrà a les persones poder participar directament en línia i delegar directament a nivell nacional. Per tant, un minut. Estem començant. Pilot conference, estem the començant youth amb aquest and the food and nutrition conference that are now online and will be will hold their in-person national moment event at in December. So it's already on and you can look at this in the platform. And for the next year we are going to have around tindrem doncs 15 conferències nacionals en àrees de polítiques diferents. També estem reunint el que precisament teníem era una plataforma de consulta pública, doncs que ja la tenim des de fa una dècada i l'estem fusionant precisament en aquesta nova plataforma que empra un llenguatge diferent, no s'havia pogut desenvolupar gaire i per això l'hem fusionat. Aquesta és la nostra oferta i bé, us donaré més coses i més informació durant les preguntes i respostes. Aquest és el nostre equip. Tenim 5 persones, tenim el secretari Renato Simões, tenim la Carla, l'Enrique, moltes persones que estan participant i estan aquí a les fotografies també. Ara és el torn del projecte Envi.
Thank you very much for the invitation. My name is Darina Sterina. Sorry, I have to switch this off. It's distracting me a little bit. Okay. Yeah, so as already mentioned, com s'ha dit, soc la coordinadora del projecte Parent-Manager Integration Policies i és un projecte finançat per fons de la Unió Europea, de la Comissió Europea. El projecte s'ha implementat en 5 països, Alemanya, Àustria, Eslovènia i Grècia. Som 12 socis en això, hi ha ONGs també que hi participen. El focus és reforçar la participació pública dels migrants i concentrar-nos en les estructures també ja existents i també assegurar-nos que la gent doncs, tingui els drets de vot en els seus respectius països. La idea era crear aquest projecte per compartir coneixements i intercanvi de bones pràctiques també pels migrants, sobretot. Hem compartit bones pràctiques i ho hem desenvolupat a través de diferents projectes de recerca per països i una estructura que vam trobar era realment doncs, una plataforma de consell i també per la presa de decisions dels migrants. Hi ha algunes oportunitats que falten quan aquests migrants que no tenen l'accés directe a les organitzacions o que no estan directament implicats en els processos de presa de decisions i també aquells que potser acaben d'arribar o que no tenen, no dominen l'idioma nacional. Aquesta plataforma de participació pot ser bona, pot ajudar a incloure'ls i doncs a generar també més simpaties respecte d'aquests col·lectius. Tots els contextos locals i nacionals són diferents i s'ha de veure les situacions polítiques, els governs a l'escala local. El que ens agrada d'això és que això està molt personalitzat respecte de les, molt adaptat a les necessitats locals de cadascun dels països que participen en aquestes plataformes. També ho hem utilitzat per totes les comunitats. A Graz, per exemple, a Àustria, s'ha utilitzat per implicar els migrants en diferents pools, diferents grups de consell pels representants polítics en diferents àmbits com l'educació, el medi ambient, etc. L'educació també. El que ens agrada d'això és que és l'idioma d'aquestes eines. Hi ha Tenim diferents migrants que viuen en diferents comunitats, en especial en les regions en què estem treballant. I ens agrada, doncs, l'objectiu és que aquestes plataformes puguin ser accessibles per tothom en les seves pròpies llengües, també, i que la gent pugui, doncs, compartir les seves idees i participar directament. A cada país també ha estat un procés en què hem inclòs l'administració en cada país també. Les ONGs estan utilitzant aquestes plataformes i en alguns casos també l'administració també doncs, posa en marxa els seus projectes a través d'aquest procés o projecte de col·laboració d'administració. Fins al 2025 doncs, ens ocuparem del manteniment d'aquesta plataforma i seguirem treballant i desenvolupant aquesta plataforma després del final d'aquest mandat. Passem a l'Antonio. Sí. Well, bon dia. Gràcies, Elisenda. It's really a pleasure and a honor to be here sharing the floor with i un honor estar amb vostès en aquest lloc magnífic per celebrar aquest Decidim Fest.
Bé, és el projecte més petit, és un exemple molt petit, però hi ha un gran equip al darrere. Vull donar les gràcies a tothom, a Collectic del Canòdrom, a Comunicàtic Bilbao, Xavier Barandarian, el meu col·lega a la universitat, està aquí també, a la Universitat del País Basc, i el Consell Provincial de Guipúscoa han estat els primers que han apostat per això. Per tant, moltes gràcies, Guipúscoa. Potser alguns de vostès, de vosaltres ho sabeu, és la província més petita de l'estat espanyol. Hi ha una gran densitat de població. Hi ha 90 pobles per diverses raons. En els 7 darrers anys, el Consell Provincial va fer aquests esforços per la governança col·laborativa. No entraré en els detalls per manca de temps, però això forma part d'aquests grans esforços col·lectius en aquesta petita regió entre França i Espanya. Aquest és el nostre exemple. És una feina, una tasca prou difícil, perquè ho veiem com un territori, com un laboratori. Estem experimentant amb la tecnologia de la societat. Hi ha una part de recerca, una part d'acció, hi ha un empoderament de la comunitat també. A la governança col·laborativa necessites diferents tipus de persones i que cadascuna participi en el projecte. Pels estudiants, pels cercadors, doncs projectes basats en la ciència, però pels ciutadans pot ser una forma de fer sentir la seva veu. Són moltes coses al mateix temps. Hem fet diverses coses. És un projecte en curs, el fem a mesura que avancem i l'anem corregint. És innovació social, al cap i a la fi. Té a veure amb les assemblees ciutadanes. Guipúzcoa és el primer lloc de tot el País Basc en què s'han fet dues assemblees ciutadanes en el darrer any. Això és molt important per totes les persones implicades en la governança o la política. És una gran oportunitat, volíem ser-ne part. I com? Doncs experimentant amb la cocreació de preguntes i respostes, com Jaume ja l'ha dit, decidim, és el lloc perfecte per fer-ho perquè hi ha aquest match entre els principis i la realitat. És un lloc en què els ciutadans, la universitat, els estudiants i el personal, les agències locals, també de municipals i dels governs regionals, doncs s'uneixen, es reuneixen per compartir aquests temes de governança, preguntes, propostes i decidir. És un lloc meravellós per posar-ho tot junt. Això té lloc al llarg de tot aquest any 2023. Primer, produïm moltes preguntes, més de 100 preguntes en aquests 15 tallers que hem fet amb els ciutadans. Hem prioritzat i hem refinat aquestes qüestions. I ara estem responent a aquestes preguntes a través de preguntes dirigides a les accions. Estem buscant propostes pràctiques per respondre a aquestes qüestions que s'han plantejat a través d'aquests processos. Per nosaltres és molt important de dir que és totalment bilingüe, és quelcom de què estem orgullosos. Això ho podem discutir després, a la part de preguntes i respostes.
probablement teniu les mateixes preocupacions respecte a la sostenibilitat i desenvolupament. En fi, podem tornar i comentar-ho després. La segona pregunta que fem als projectes és que ens expliquin la seva experiència amb el Decidim i que entrin més a explicar què és el que ha portat el Decidim de diferent a l'hora de desenvolupar cada un dels projectes que hem presentat. Comencem per la Carla. La experiència doncs, té tres aspectes principals. El primer ha estat arribar a la major quantitat. Hem utilitzat la identitat digital que el govern de Brasil ha desenvolupat. Tenim una estratègia governamental digital molt àmplia. Podem utilitzar només aquesta identitat digital perquè ho entengueu. Tenim 200 milions d'habitants al Brasil, 148 són usuaris d'internet que tenen més de 10 anys. Per tant, la majoria d'ells són usuaris d'aquesta identitat única digital. Això ens ha permès, això s'utilitza per utilitzant per accés a per fer transferències, per consultar les pensions. Per tant, hi ha un gran nombre de persones que utilitzen aquesta identitat digital única. Això forma part de la infraestructura del govern del Brasil. També hi ha una única interfase d'usuari. Decidim estar fet per aquests processos participatius. Quan parlem dels processos participatius federals, no està massa territorialitzat, però es parla a un nivell més abstracte i cal simplificar per la gent què són aquests processos perquè no sigui complicat. I, per tant, hem reduït les funcionalitats que tenia Decidim per simplificar els processos per la gent. Una altra cosa que volem desenvolupar, doncs, el 62% dels usuaris d'internet del Brasil utilitzen internet exclusivament amb el seu mòbil. El nostre procés, el 90% té accés a la plataforma i pot votar i fer les seves aportacions a través dels seus mòbils. Han estat uns elements clau per desenvolupar-ho. Gràcies. Thank you very much. Yeah. Som el Participations Bureau responsable de la implementació d'aquesta plataforma en el país. Estem basats a Viena. Algunes xifres amb vosaltres. El 60% de la població de Viena no vota a les eleccions. El 30% no tenen la ciutadania austriaca, per tant, no tenen dret de vot. No utilitzen el seu dret de vot per subratllar la importància no només de Decidim, sinó que en general la democràcia hauria de ser inclusiva i abordar aquestes qüestions. També sabem que hi ha biaixos participatius també en aquests processos participatius. Aquesta participació no es fa a l'atzar, hi ha gent que participa. Els que ho fan moltes vegades doncs, comparteixen, són homes, sobretot, són persones que se senten còmodes per expressar-se per escrit o en la seva llengua materna. Sovint són persones amb un alt nivell d'educació. Això és quelcom que volem abordar
aquesta plataforma Andy, això ho ha permès de conèixer més en detall tot això. Juntament amb els nostres socis hem fet tallers als quals hem incorporat consells de migrants i també ONGs. Les comunitats migrants doncs, tenen aquesta necessitat de poder participar, de poder expressar el seu vot, en especial quan ens hem d'expressar de forma o per escrit. I en aquest sentit podem utilitzar característiques tècniques ja existents. Ho hem adaptat en aquesta plataforma Andy i ho hem fet amb una gran inversió en traducció de la plataforma, dels continguts de la plataforma, que hem arribat a traduir en 15 llengües. Un altre tema important ha estat de poder respondre bé, de ser mòbils, perquè, i això no només respecte dels migrants, sinó a la resta de la població, hi ha molta gent que encara no té un propi ordinador. És quelcom que volíem subratllar. És veritat que hem d'operar amb un pressupost restringit. No és perfecte, no és fàcil, però és una qüestió que s'ha obert a través d'aquest procés. Hem dit, volíem ser inclusius i m'agradaria compartir un vídeo amb tots vosaltres. No sé si estarà disponible, espero que sí. You can help me to put the Podeu ajudar per aquest vídeo, per passar-lo. És un vídeo de la plataforma de Graz. That kind, because the platform was being used as we usually say that la ciutat era com un espai de democràcia digital. Són les històries de Decidim, casos d'estudi que van més enllà de la ciutat. Ara van a buscar-ho i... Okay. Després el podrem veure, després? No? Ah, doncs no és possible, no el tenim. Ah, doncs no... It's not that important. What I wanted to highlight is... Voldria subratllar és que hem decidit, volíem respondre a diferents necessitats pel Consell dels Migrants de Berlín. També els apoyem a organitzar-se més, a col·laborar més. Tenim un procés prou obert a Graz amb els diferents col·lectius de la ciutat. Vam crear una altra plataforma per la ciutat de Lustenau. És una ciutat austríaca que té 25.000 habitants. Amb aquests mòduls de les ciutats doncs, volíem operar de manera prou flexible a Àustria a través d'aquesta plataforma multilingüe integrada també amb diferents, que hem desenvolupat amb diferents socis. Gràcies, Antonio. Well, from my side, this is going to be very not very... Sí, això no serà gaire tècnic, però voldria mencionar alguna cosa que no s'ha mencionat abans, la confiança, que és molt important en un projecte com aquest. I la plataforma tecnològica Decidim és una, i en governança col·laborativa és com un ball. No saps a on et dura la música. Inicialment Decidim no estava en el Consell. S'han pres decisions i hem convençut els altres socis que Decidim podia ser una bona idea. Degut a això, d'alguna manera, les accions en el lloc, les accions presencials, han dirigit una mica les accions que s'han fet online. És presencial, és cara a cara, i Decidim sempre ha estat això, no és nou. Però per nosaltres això ha estat important de cara al compromís. Hem hagut d'aprendre a no ser massa puristes en aquest projecte. Per exemple, he de dir que no tot s'ha fet
s'ha fet utilitzant les competències de CIDIM. Hi ha estudis que hem hagut de fer amb un altre software, amb un altre programari. El que hem après és que els components més importants de CIDIM, és el que hem après al llarg d'aquest any, és que són les dues T's, de team, d'equip, i time, de temps. És veritat que hi ha limitacions de temps i de l'equip. A vegades les decisions s'han de prendre. Sempre hem buscat, hem prioritzat el col·lectiu més que l'individu per imaginar aquest futur de Guipúscoa, la nostra interacció amb la plataforma. Evidentment pot ser individual, la gent que dona suport a diferents propostes, però els tallers són molt importants. Els utilitzem per imaginar els resultats, com creixen els resultats d'aquests tallers en la plataforma. Les competències socials són molt importants. Diria que fins i tot són encara més importants que les competències tècniques. Per l'experiència d'usuari, és més una experiència col·lectiva més que una individual. Les més grans lliçons és que és online. Els trumfos més importants és que hi ha una confiança mútua. Això és la clau de tot el que tractem de fer. Per nosaltres, per aportar aquesta confiança, ha estat clau de formar part de la comunitat de Decidim. No només sembla bona, sinó que ho som. Les garanties democràtiques, la transparència, són molt importants per ajudar a entendre que això val la pena d'invertir el nostre temps, els nostres esforços en això. Diuen que sí que tenim el vídeo, o sigui que ara mateix anem a visionar-lo. Again? Es fa esperar. A veure. No? No video for today. No és possible? Per què? No video for today, but fine. You can find it on the Graz dash gemeinsam. Crec que està a la carpeta Graz d'Estat. No problem. It was just meant to be to give you an impression of what we're doing. El que volia era oferir-vos una mica una idea del que havíem fet. Ja, que està interessant, segur. Oh, wow! Sí? Vinga. Ara sí. La tercera, eh? Decidim never gives up. Decidim mai tirar la tovallola. And ideas on how to make Graz even more livable for everyone? Then share your ideas at graz-gemeinsam-gestalten.at. The online portal that carries your ideas into city politics. Many different people live in Graz, and that's beautiful. But not all people have the same rights. For example, many people are excluded from the right to vote. Through the online platform Graz-gemeinsam-gestalten.at, the ideas and suggestions of all people in Graz are heard. Especially if you don't have the right to vote in Graz, your voice is important. That's why Graz-gemeinsam-gestalten.at is available in 13 different languages. You can make suggestions, comment, like, and share on social media. You are involved in an association, share it on the platform and network with others. In addition, the Migrantinnenbeirat Graz and Südwind offer associations tips for funding opportunities and information about rooms. So tell us, what do you need to feel even more at home in Graz? Register at graz-gemeinsam-gestalten.at and share your ideas. Molt bé, doncs anem a la tercera pregunta d'avui, que és que avalueu la vostra experiència amb el Decidim. Les coses
Què us ha portat de coses positives? Què penseu que caldria millorar? I que ens avalueu la vostra experiència? En 5 minuts, també. Crec que Decidim el que acaba és oferint diverses funcionalitats molt fàcils a l'hora d'adaptar-se i customitzar a diferents situacions. I per tant hem estat capaços, diríem, les assemblees i les seves funcionalitats per poder customitzar diferents formats que inicialment doncs no s'havien plantejat, i per tant crec que la plataforma el que subratlla és precisament aquesta gran flexibilitat i possibilitat d'adaptar-se i customitzar els diferents processos. Però vam haver de fer front a un parell de reptes i problemes, diria. Crec que ja se n'ha parlat abans, no? La necessitat de poder simplificar la interfàs de l'usuari, i aquesta interfície havia de millorar perquè ens perdíem la possibilitat de poder analitzar l'accés, qui estava votant, per què. És a dir, el nostre equip, de fet, estava molt implicat per poder analitzar les dades, i teníem un equip d'enginyers de dades i de visualització que havia de treballar molt dur per tenir visualització de les analítiques i poder tenir doncs informes customitzats per cadascun dels processos. Alhora, pensem que és una cosa que vam trobar en falta, sobretot al procés nacional, especialment doncs perquè teníem tantes persones que estaven votant i participant, no? I volíem saber finalment d'on venien, si teníem d'altres regions que havien estat representades o no, i això només ho havíem o podíem fer manualment, sobretot. Per tant, crec que aquest és un gran repte pel desenvolupament futur de Decidim. Una altra cosa que estem treballant ara són les característiques per facilitar l'accés. Al Brasil, doncs, a nivell polític i legal, hem de complir amb normes d'internet pel que fa a l'accessibilitat. Per exemple, tot ha d'estar expressat amb llenguatge de signes brasiler a nivell oficial, totes les webs, per tant, les persones amb discapacitat han de tenir accés, i és un altre motiu que caldria desenvolupar amb més profunditat. I així poder treballar precisament per millorar aquesta part de la plataforma Decidim que sigui doncs profitós per tota la comunitat de Decidim. Per tant, crec que l'element positiu, diria, és la flexibilitat, formar part precisament d'aquesta comunitat internacional més àmplia que ens serveix de base i podem confiar en ella, podem parlar de quins són els reptes i alhora també quines són les característiques, no, que podem millorar, i alhora també com millorar també l'accessibilitat. Pel que fa al nostre projecte, com ha dit abans, som diversos socis i partners, ONGs, administració, i els nostres partners, abans de que vinguéssim aquí, els hi vam demanar què és el que voldrien avaluar, què és el que voldrien doncs tenir, i vam obtenir diferents feedbacks pel que fa a l'administració. Per exemple, un dels nostres partners ens va dir que és molt fàcil d'utilitzar, és molt amigable, i de vegades l'administració tenia precisament facilitat, però els de les ONGs no tenien tanta experiència per utilitzar aquestes plataformes i, per tant, havien de contractar algú extern que ho pogués administrar per ells, no? I, en el fons, doncs, trigaven potser massa per poder treure profit, no? I poder administrar també. I després també el llenguatge. El llenguatge jo crec que és un dels avantatges d'aquesta plataforma, per suposat, doncs és que tenim un accés obert, no? Per tants grups i comunitats, als països on treballem, certament. Però alhora també és un grup objectiu molt difícil, perquè normalment el que fan, no, és anar als centres, a les conferències, a les organitzacions, i expressen les seves idees allí, i no tant en esdeveniments online, no? Per tant, normalment se senten molt més segurs en aquests espais, i per tant jo crec que això s'hauria de considerar. I és alhora
una cosa utilitzada per aquest grup, però també ha d'estar connectat, evidentment, amb els esdeveniments offline i amb altres formats, i així poder multiplicar, no? Per exemple, el Consell també d'Administració, doncs ha de poder-ho fer també d'aquesta manera. Aquesta eina pel llenguatge doncs podria millorar molt més i així ens ho donaria moltes més possibilitats, no? Ens donaria més joc. I alhora també seria fantàstic, com hem pogut veure, i potser que ens faltava, crec que s'hauria de poder traduir a diferents llengües i així podríem tenir un accés molt més fàcil pel que fa a l'expressió d'opinions. En general, doncs sí. També ens agraden les característiques diferents, no? Però és una mica abrumador, no? Comprendre què és el que podem fer, què és el que és necessari implementar i què potser no és necessari, no? Pel que fa al nostre context. I totes aquestes característiques, no? Ens donen una sèrie d'oportunitats i han fet possible, doncs, que realment ho tinguem tota mesura i que funcioni en els contextos locals i les situacions diverses. Així que un cop més ha estat un repte, no?, poder-ho adaptar a la nostra realitat, però una gran oportunitat també per nosaltres el projecte. Seré molt breu. Bé, segurament els vostres reptes són els meus reptes, no? Parlaré una mica del desenvolupament sostenible. Segurament els propers 2 anys, doncs, haurem d'adaptar, però sobretot veure que sigui útil no només per una gent. Estem en negociacions amb els fundadors, doncs, per poder definir quina és la missió del projecte, perquè considero que això és el més important, no?, per poder ser sostenible. I per nosaltres la clau per la sostenibilitat és que sigui obert, fer que aquest espai sigui obert a tots els jugadors. Però, per suposat, això necessita un compromís entre els socis, en primer lloc. També he dit que una cosa ben interessant, en el nostre cas, és, bé, com sabeu, el basc és una llengua minoritària, tot i que vam ser els primers a Guipúzcoa, no van ser els primers arreu del País Basc, vam tenir problemes amb les traduccions cap al basc, però la Sierra Massaga ens està ajudant molt i estem creant una xarxa de desenvolupadors bascos de Decidim que ens donaran, doncs, una visió unificada, no? I així millorar la qualitat de les traduccions al basc, perquè la intel·ligència artificial ens impacta, no? Ara tothom pot traduir qualsevol cosa en qualsevol altre idioma, però els resultats són penosos. I després, el tema de les llicències. En aquestes experiències desenvolupades per d'altres persones, per exemple, tenim un joc de cartes desenvolupat a Finlàndia, però no per una capacitat de creació. Estem trobant noves maneres per compartir amb el nostre personal i amb Creative Commons, com voldríem fer-ho, no? Intentem, doncs, trobar maneres i solucions per resoldre-ho. I en quart lloc, la interoperabilitat. Probablement és massa tècnic per mi, però per suposat les decisions el que volem és que es basin en la millor ciència que tenim. La millor ciència que tenim es basa en les dades obertes. Volem millorar el model de governança on els agents locals poden emprar les nostres dades, és a dir, poden fer aquesta mena de propostes i dades que creem i que podem, no?, aplicar en els nostres casos, i també volem utilitzar les dades que generen les agències locals perquè els ciutadans, a través de Decidim, puguin tenir millors decisions. Això exigeix interoperabilitat i jo crec que aquesta és la part, diríem, més complexa per nosaltres. I finalment, el networking, evidentment, no?, crear xarxes. Tenim la xarxa basca, que és petita, però com que estem desenvolupant aquestes eines a l'hora d'emprar d'altres, doncs, estem fent-ho bastant bé amb jocs, això us ho volia dir a tots vosaltres, no? I caldria, doncs, estructurar l'experiència dels jocs, perquè els jocs creen cada vegada més implicació. La participació hauria de ser una cosa que gaudim, no? La vida ja és massa dura com per que la participació sigui difícil, no? Estem controlant aquest aspecte també, no? Que sigui divertit, evidentment, som tots acadèmics i, bé, som, doncs, funcionaris locals i el que volem, no? I tots vosaltres que esteu treballant en aquestes àrees, doncs, volem, no?, en l'àmbit de la societat
i de l'innovació social, jo sé que molts de vosaltres sou aquí i penseu el mateix. Així que anem a obrir nous canals i veurem quines són les conseqüències dels resultats. La darrera pregunta, que també han anat sortint algunes coses al llarg de les vostres intervencions, és quins són els reptes que teniu com a projecte respecte al Decidim? Jo crec que ja he respost, no, aquesta pregunta. És una mica la pregunta anterior, no? Per què hem optat per Decidim? Perquè és codi obert, perquè és un software obert, perquè és un programari esponsoritzat per una entitat pública, hi ha un moviment públic per darrere. Una de les qüestions que val la pena subratllar i que ens ha portat a escollir, no?, i perquè està relacionat amb el que nosaltres creiem, no?, és que pot ser una eina sostenible, un programari sostenible públic de cara al futur, no? Quan avaluem la nostra experiència dins de Decidim, jo crec que és una assumpció, no? Ho donem per suposat, no ho he dit abans, però jo crec que és un dels elements que val la pena subratllar més fortament, no? I que volíem sempre, doncs, tenir, no? Continuar amb aquest suport de cara al futur, evidentment, hi ha repte, i el mateix motiu, el mateix avantatge, és també un repte en ell mateix, no? Com podem pensar que aquesta comunitat de programari obert a llarg termini funcionarà? Com podrem fer que el software sigui sostenible? Com podem fer que la comunitat estigui activa? Com podem fer i pensar els reptes de la governança del programari? I jo crec que al cap i a la fi en Antonio n'ha parlat ja abans d'això, i jo crec que estem molt en sintonia, no?, respecte a com plantegem aquests reptes de cara al futur. Com podem fer que aquesta oferta no sigui quelcom que es quedi en buit, no?, que es quedi desconnectada. Moltes de les experiències digitals al Brasil que hem presentat estan relacionades només amb un únic govern, i quan el govern desapareix, aquesta experiència s'interromp. Per tant, com no caiem en aquesta trampa un cop més? Jo crec que això està relacionat amb construir aquesta comunitat internacional compromesa fermament amb aquest espai digital obert, amb programari lliure. Jo crec que aquest és l'escenari que volem, no?, que es vagi mantenint al llarg del futur, a banda de les qüestions tècniques i problemes respecte al rendiment, l'escalabilitat o també la facilitat d'ús. Jo crec que al cap i a la fi podem resoldre-ho plegats si som capaços de construir una comunitat de desenvolupadors internacional. Crec que això és el que diria pel futur com a repte. MVP Project. So I think a lot of the challenges that... Penso que molts dels reptes que hem de fer front ja han estat esmentats, certament. Evidentment, el compromís, la participació de les persones, la confiança, quan llences una nova plataforma, ha de ser de confiança. La gent ha de confiar, no?, que sàpiguen que hem invertit temps i idees en aquesta plataforma, també la sostenibilitat de la mateixa a nivell operatiu, també, una cosa que encara no s'ha mencionat, no sé si seria interessant per a vosaltres, però per nosaltres d'una manera específica sí que ho és, té a veure precisament en el respecte, doncs, dels temps, no?, i del calendari, del que s'ha establert. Bé, hi ha molts aspectes positius, però un dels reptes, evidentment, és precisament l'actualització, no? Són una cara de la mateixa moneda. És un projecte liderat per la societat civil, desenvolupat per actors de la societat civil, en comparació amb els municipis, però per convèncer els municipis perquè puguin emprar-ho, que l'utilitzin, que ho expliquin tot clarament, cal temps, ha calgut temps, no? I el temps, moltes vegades és difícil de complir, o els temps, els calendaris, és veritat. I precisament, doncs, hem de saber quins són els terminis i respectar-los. Subscric tot el que s'ha dit. Sí, potser em repetiré, no? Però passant d'allò que és més concret, allò que potser és més filosòfic, per crear xarxa, doncs volem connectar amb les noves assemblees ciutadanes que es produeixen al País Basc.
i sempre controlar una mica el que es fa a Barcelona, no? Evidentment, l'Assemblea del Clima i coses noves, com per exemple Volem Decidir, que per nosaltres ens plena d'entusiasme respecte al futur, no? I bé, també doncs els joves que encara no poden votar, que viuen no a l'espai, acabaran patint, no? Volem incloure'ls també en aquestes converses. Com ha dit la Carla, doncs suavitzar precisament aquests canvis polítics, no? Aquestes marees polítiques, aquests canvis radicals, perquè hi hagi una continuïtat, no? Una flor d'un dia i tot s'esvaeix? No. I comencem des de zero? No. S'ha de començar des de zero? Doncs no. Jo preferiria anar a poc i amb bona lletra, i la resta el que volem, doncs, és invertir com cal els recursos per no haver de començar un cop més i un altre, no? Començar des de novament. I per això ens cal desenvolupar alguna mena d'autonomia política també dins de la comunitat Decidim i en aquesta xarxa també de desenvolupadors, acadèmics, polítics locals, ja sabeu, i tots doncs, els membres de la comunitat del programari obert, i per tant crear aquesta autonomia requereix de temps, requereix contactes, confiança, i això són qüestions molt subtils, veritat, i poden anar molt malament de vegades. Potser diríem que això és el repte més important que tenim, perquè una de les nostres narratives és precisament la idea de que el futur és un bé comú, i com qualsevol altre bé comú, l'aigua, recursos naturals, doncs bé, es pot acabar destruint per tragèdies del bé públic, no? I per tant, hem d'aprendre a gestionar-ho. Emprar la nostra intel·ligència col·lectiva, com moltes comunitats han anat fent al llarg de la història arreu del món, i al cap i a la fi, sincerament, aquesta és la nostra tasca, no? Quan treballem en intel·ligència col·lectiva per gestionar-ho, per les generacions futures, per les ciutats, les regions i per superar els problemes a nivell social. És tot una gran feina la que tenim. Bé, malgrat ser tres projectes tan diferents, han sortit moltes coses comunes. S'ha parlat d'inclusió, s'ha parlat de sostenibilitat, de confiança, de la importància de la comunitat i de la governança, de que Decidim el seu projecte de software lliure que es construeix amb aquesta comunitat, la possibilitat de transformar-lo, de millorar-lo i de que sempre estigui en eterna millora, no, per dir-ho així. Són coses comunes que han sortit també el tot el tema de fer una participació més inclusiva, tant a nivell de persones migrants com de persones joves, com de persones que no tenen accés tampoc a les eines digitals. També ha estat un dels temes que ha sortit. En projectes tan diferents, a una escala com la de Brasil, amb un territori extensíssim i amb una escala molt més petita, no? Sí, el que faríem ara és obrir un torn de preguntes, primer la fila zero, però tothom pot preguntar als projectes el que consideri. Vale. Sí? Alejandra? Sí? For Brazil, like, it was very impressive. So much people in so few time. So I was wondering what, like, besides the micròfon, si no podem traduir. Pel que fa al Brasil, bé, m'he adonat que amb tants canvis en tan poc temps és molt difícil. Bé, jo ho vaig fer a Mexico City, a la ciutat de Mèxic, difícil també. Jo crec que molt té a veure amb com, no? Es promou, en quins espais, com s'està d'obert, no? Perquè la gent hi participi. Com ho heu aconseguit? Bé, tal com hem esmentat, el procés digital es basa en el context polític. Només vam ser capaços de portar a tanta gent en tan poc temps perquè, en primer lloc, políticament estava al centre de l'agència presidencial Lula, ell mateix estava participant en un parell d'assemblees.
i per tant vam fer grans esforços, vam posar aquesta centralitat política i també s'ha basat en la nostra història de la participació de la ciutadania, dels moviments socials. De fet, ja tenim al Brasil una cultura ben ferma de la participació i quan activem aquesta comunitat que ja està participant en els processos presencials o en persona, ràpidament podem reunir aquesta quantitat tan gran de persones que puguin participar, veritat? Per tant, la variable política crec que explica per què allò digital ha funcionat tan bé. Jo crec que tot està molt lligat i, per tant, al cap i a la fi, hem pogut tenir una comunitat ben forta de participació a nivell cultural i també aquesta política ha fet que sigui una prioritat pel govern, no? Per poder arribar a tenir processos d'aquesta mena. Hem de seguir treballant, tot i si no tenim la prioritat política. És important que ho seguim fent, no? Però tenir aquesta perspectiva d'aquest procés que s'ha dut a terme en tan poc de temps. So a follow-up question on this. La pregunta sobre això, parleu de la centralitat rural també en el procés. Com garantiu que el procés és inclusiu, suficientment inclusiu per la població, perquè no sentin que és un moviment, això és d'uns polítics i no els altres, és la sostenibilitat d'això a llarg termini? Perquè què passarà quan marxi, quan canviï el govern? Penso que la inclusió és quelcom que sempre busquem. És com l'horitzó al qual sempre hem d'arribar a ser més inclusius per abastar més persones. És veritat que hi ha molta gent que encara no té accés a internet o la capacitat per utilitzar internet i per votar. I això deixa de banda molta gent. Sempre s'ha d'arribar a omplir aquesta bretxa. Hem fet grans esforços per connectar amb tothom. Cada assemblea a nivell estatal, en primer lloc, ens posem en contacte amb els líders socials a nivell local per tractar de mobilitzar-los. Després definim una agenda política perquè estigui present en l'assemblea. Aquests moviments, per tant, estaran connectats. És veritat que tots els moviments socials de tots els àmbits polítics no estaran potser representats. A vegades hi haurà gent oposada a aquestes assemblees, però hi ha unes realitats locals a cadascun dels estats. Dels 27 estats, la majoria estan o bé a l'oposició de Lula o es troben al centre negociant. Hi ha diferents realitats segons el lloc en què ens trobem. No hi ha una resposta única per tot això, sinó que tractarem de parlar amb els moviments socials més diversos en aquells estats per tractar de mobilitzar els líders perquè formin part de les assemblees comunitàries. També tenim una estratègia per internet amb influencers per tractar de fer que la gent participi des d'internet, no? Aquells que estan molt presents a internet, que participin a les qüestions socials. És una molt bona qüestió. Hi ha més d'una sola pregunta, una resposta, com deia la Carla, de l'altra banda, per dir-ho així. Guipúscoa és minúscul. Tothom sap el que vota l'altre. I què podem fer? Bé, la diferència aquí és que el nostre projecte el du a terme la universitat, no el govern. I això és bo perquè, sabeu, la universitat és la universitat pública, té una molt bona reputació i és percebuda com un ens neutral per part de tothom. I això ens ha ajudat
a mantenir aquest procés, aquesta recerca que sigui inclusiva i no partidària. La gent ens veu com a neutrals. Ens ajuda a ser respectats i a respectar-ho. Aquest projecte no és un projecte del govern, és de les universitats, és de tothom. La gent n'és la propietat, per dir-ho d'alguna manera. Això li dona més legitimitat. Aquesta és el nostre desig. És com un moviment de legitimat a través de tercers. És com el govern, doncs, a través de les seves disposicions amb la universitat, doncs, crear aquesta representació a través d'aquesta universitat. Sí, quan parlava de proxy, doncs és per delegació, no? Una representació per delegació. De la ciutat de Gdansk, que ara estem en el procés de decidir l'eina que utilitzarem per apoyar el nostre procés participatiu i digitalitzar-ho. Per això ens interessa tant decidir. Us demanaria alguns trucs, per exemple, perquè tots tenim aquest repte de la participació. És la gran participació digital, és una gran eina per a les comunitats d'activistes que ja són actives. La meva pregunta és com utilitzeu Decidim per arribar a les comunitats excloses o marginals, la gent que no, que té por d'utilitzar aquesta eina de democràcia participativa. Potser teniu alguna idea que ens pugui ajudar. Per nosaltres, com ja he dit, el nostre grup objectiu, doncs, són també els migrants, que poden tenir algunes resistències. Evidentment, la confiança a nivell amb l'administració és sempre un problema. El que ha estat bo per nosaltres per superar aquest tipus de problemes de confiança, doncs, tenint en compte que som una organització paraigües pels migrants, doncs val a dir que ja hi treballem des de fa molt temps. Hi ha un consell de migrants a Berlín, doncs es va crear el 2021 i ens dona, doncs, un paraigües legal, legislatiu. És com una entitat institucional entre l'administració, les organitzacions de migrants i els activistes. I, per tant, quan planifiquem aquesta plataforma de participació a Berlín, també hem tingut compte de totes aquestes entitats i estem preveient, doncs, dur a terme aquesta plataforma participativa. També utilitzar-la quan s'acabi el projecte, com deia abans, és una bona idea de com ens pot ajudar a organitzar-nos o també a arribar a d'altres persones. Quan escollim les característiques de la nostra plataforma, també els demanem quines són les seves necessitats i com això pot complementar, pot ajudar-los a fer el que fan en el terreny personalment. Penso que molts d'aquests membres també treballen per organitzacions de migrants o també treballen en diferents àmbits relacionats amb els migrants. I, per tant, això té un efecte multiplicador. És un llarg procés, però és sostenible perquè el vam crear conjuntament amb els propis migrants. Sí, també m'agradaria dir, doncs, que hi ha uns altres objectius. Normalment, per nosaltres, quan ens referim a la plataforma, si esteu pensant en quina utilitzar. Al començament fem una estratègia de compromís, d'implicació molt professional amb el grup objectiu, quins són els multiplicadors, quines són les organitzacions, com ens poden ajudar.
i donar suport. També requerim l'ajuda dels periodistes per donar a conèixer aquestes plataformes. Podeu enviar newsletters, podeu animar les comunitats que ja tenim per compartir les seves propostes, idees en els mitjans, a les xarxes socials. I bé, són aspectes importants. I també amb el projecte Andy hem fet esdeveniments online i offline també, que són molt importants perquè la gent vegi quina cara tenen les institucions, les persones que hi ha al darrere. La gent pot veure quin esperit hi ha al darrere de tot el projecte. Tenim temps per alguna pregunta més? Sí, alguna... Jo tinc ben poc a afegir, però és una qüestió molt tècnica que té a veure amb el disseny de tot el procés. A més del que ja s'ha dit, per mi el component assembleari és molt important. Sentim no utilitzar-lo com voldríem, estem aprenent a fer-ho. Està molt bé tenir una assemblea en què tots els actors, no només els directors que fan el treball més feixuc dia a dia, però volem tenir com un lloc segur en què tinguin lloc que totes les es dirimeixin totes les qüestions, els debats. Això és molt important perquè el projecte doncs sigui healthy, estigui en bona salut. Prenem les decisions en assemblea. La pròxima vegada doncs ho reforçarem, aquesta força assembleària. Més preguntes? Sí, allà. Allà hi ha dos. Hi. Hi, a question for Carla. Sí, una pregunta per la Carla, la representant del Brasil. Quan parleu de reports visuals, en què esteu treballant? Us en referiu a internament per entendre la mètrica de la participació o us referiu a temes de responsabilitat respecte dels ciutadans? Espero que em pugueu sentir bé. Sí? També ens centrem en el que anomenem el bringing back, el retorn a les persones que han votat. Per tant, com les seves decisions s'han incorporat en la governança. Per exemple, el pla de Mutia, les 20 propostes més votades de cada zona, que sometem als ministeris o a les comunitats polítiques locals. Moltes vegades són coses que estan fora de l'àmbit de les polítiques, però diria que el 76% de les propostes s'han incorporat d'alguna forma en el pla Mutia. Ara tot això s'ha sotmès al Congrés i ara volem pensar en com retornar-ho allí on hi ha hagut aquests processos parlamentaris. No volem evitar-ho, volem mostrar el que s'ha aconseguit i què queda de tot aquest procés participatiu. Volem monitorejar-ho també a llarg termini i estem treballant en això també. No sé si era aquesta la pregunta, espero que sí, jo crec que sí. Sí, una cosa més que és prou interessant és no només el nombre del que s'ha implementat, sinó la qualitat dels resultats per construir, saber sobre quines són les nostres polítiques, si hem assolit els resultats esperats o no i si es pot millorar en la pròxima entrega.
quin és l'enfocament que creem amb els ciutadans i si teniu algun pla en, aquesta, en aquest sentit. Aquella noia i el Xavier, pues, els donem la paraula i després contestem. Sí? Vinga. Well, I'm from Mexico and I want... Well... Per Mexico, aquesta pregunta va adreçada a tots, en particular ho preguntaria a la representant del Brasil. Heu identificat si hi ha algunes variables socioeconòmiques que tenen algun impacte en aquest tipus de participació? Mèxic i Brasil són països molt desiguals i, per tant, la meva pregunta va en aquest sentit. Passem la paraula al Xavier i després contestem. Thank you. I moltes gràcies. La meva pregunta també la podeu respondre la majoria de vosaltres, però el Brasil és un altre, en especial quan els nous desenvolupaments al capdavant de Decidim. Tinc curiositat per saber quins són els vostres problemes relacionats amb la privacitat. Em preocupa alguns tipus de visualització, alguns tipus de problemes que hi pot haver per trucs que podem tenir per fer-ho més visible. El tema de la privacitat, Bolsonaro i d'altres doncs, volien perseguir els homosexuals o els jueus, fer públiques les dades privades i, per tant, penso que hem de ser molt curosos amb les dades i la visualització d'aquestes dades. Quan heu parlat de la visualització de les dades en temps real, qui ha votat per qui? Els timings són temes molt importants respecte de la privacitat i el futur de Decidim. Pel que fa a la primera pregunta sobre la desigualtat social, està en relació amb la segona. És per aquesta raó que volíem tenir més anàlisi de dades. Volíem saber qui utilitzava i qui no la plataforma. Per exemple, per les propostes més votades, els treballadors formals tenen més accés a la plataforma, perquè la majoria de propostes votades les han votat doncs, sectors més organitzats, com per exemple els sindicats, que poden tenir més participació. També les comunitats indígenes han tingut nivells de participació feble. Com podem arribar-los? Tenim algunes, per això hem desenvolupat aquestes solucions multilingües. És una antiga colònia que parla sobretot brasiler o portuguès, però tenim 200 poblacions indígenes que parlen d'altres llengües. És diferent de Mèxic, on la majoria de la població parla llengües indígenes. Al Brasil és un 2%, mentre que el 98% de la població parla a portuguès. Però hem d'arribar a aquest 2%. Aquesta és una cara d'això. Tenim diferents comunitats aïllades que tenen poc accés a internet. Hem de pensar en aquestes combinacions. No és només la participació, sinó arribar a aquestes polítiques i, per tant, hem de ser molt curosos amb això. Jo crec que això està relacionat amb aquesta qüestió. Sempre estarem buscant més inclusió, més participació. Quant a la privacitat, tenim una llei recent que s'anomena Data... No sé com ho podem
traslladar, ho podem traduir al, a l'anglès. Utilitzem identitats digitals úniques i podem connectar-ho amb d'altres informacions de la mateixa persona que ha votat, si ha tingut accés a diferents polítiques, diferents programes, però no de manera individual. Podem agafar-ho de tot el sistema governamental, però per cada persona. Només podem fer-ne una anàlisi anònima. Estàvem molt preocupats per la privacitat de les dades i hem actualitzat els termes per respondre, per respectar els requisits legals de privacitat de les dades. És una molt bona pregunta i hem de ser molt curosos amb això i és molt important que hagueu llançat aquesta pregunta. Quan a la privacitat sempre apreciem el fet que en primer lloc la privacitat està al capdamunt de Decidim. I quan el que deia aquests biaixos de participació, si teniu alguna recomanació, doncs jo crec que nosaltres les hem compartit. En primer lloc és la llengua, quan hem preparat aquesta presentació. No és només la gent de tecnologies de la informació, però en tot cas no sé si hi ha una eina d'intel·ligència artificial que ens pugui permetre de traduir-ho en d'altres llengües per de forma que la gent doncs, analfabeta doncs, pugui escoltar a partir d'un discurs escoltat, pugui tenir-lo en una altra llengua. Evidentment està molt bé de poder oferir diverses característiques per compartir les idees de cadascú. Jo crec que també quan pensem en diferents tipus de persones que tenen diferents experiències, hi ha el tema de la responsabilitat, de la transparència. Està bé de tenir aquest accés a les eines, com heu mencionat. Això ens ajuda a saber per què unes idees han estat incloses en aquestes polítiques per tractar d'animar la gent a compartir les seves idees perquè siguin implementades en les polítiques. Per això tenim aquest Consell de Migrants que ens permet doncs, d'eixamplar la base i de poder connectar amb altres organitzacions a Berlín també. En primer lloc, gràcies a tots. Molt inspirador, m'ha agradat aquesta darrera part sobre aquestes qüestions. Tenir les dades obertes amb aquests open source, però alhora la privatesa. Privacitat, volem entendre de què va la participació i tractar d'identificar aquests biaixos que cal mitigar. Protegir la privacitat és molt important per la integritat de la participació. Hi ha hagut enfocaments per tractar d'abordar aquests reptes. Hi ha la privacitat diferencial, hi ha una sèrie de dades i afegim quelcom de soroll o ho manipulem amb molt poca informació en alguns participants perquè les dades exactes no siguin el mateix perquè hi ha algunes pertorbacions, algunes disrupcions, però a nivell estadístic és equivalent. I em preguntava, en el cas del Brasil, teniu un equip de dades i la meva pregunta és, bé, us convido a utilitzar diferents dades amb Decidim per veure estadístiques dels participants protegint la integritat i la privacitat dels participants.
perquè ja ens queden 5 minuts, sí? Pues endavant i després deixem els ponents que tanquin la sessió. Endavant. Hello and thanks for these presentations. Hola, gràcies per aquestes presentacions molt inspiradores. La meva pregunta sobre l'especificitat d'aquesta constitució de les plataformes i com feu la moderació? Teniu un enfocament diferent del de Decidim? L'heu personalitzat al Brasil, a Àustria, a Alemanya? Com s'ha fet tot això? Antonio, sí. La nostra és molt petita, no hi ha moderació de continguts. Evidentment, prestem atenció, ens centrem en la resposta. Tractem de ser proactius per tenir un feedback positiu. Guipúzcoa és molt petit, un territori, una comunitat molt densa, molt petita, en què hi ha reptes polítics, evidentment que venim d'una història de violència política, hi ha ferides encara obertes, però per tant hem de ser molt curosos. Hi ha alguns temes que abordem, per exemple, les activitats tenen a veure amb la transició energètica, l'ecologia, la transició digital. Són problemes sobre els quals la gent té idees molt fortes, però són benvingudes també. Poden ser molestes, però especialment en les interaccions en el cara a cara, doncs no hi ha problema amb aquestes friccions, amb aquests encontres. No hem tingut problemes de trolls en aquest àmbit digital, potser perquè les nostres dades són molt petites. Les activitats, hem tingut més activitats presencials que online. Tampoc estem buscant una participació en què hi hagi elements disruptius i, per tant, diria que som prou segurs. No estic segura si he pescat bé la teva pregunta. La pregunta era que esteu buscant noves solucions? No, simplement com reconcilieu la necessitat de la moderació amb el debat i com ho heu fet, això. Vols dir les preguntes que fem en el projecte, si són àmplies? Bé, hem recollit idees i la moderació de continguts no ha estat tan necessària a nivell digital perquè la gent contribueix amb les seves idees. I són idees que sobre les quals podem votar i, per tant, no hi ha massa conflicte. El que apreciem també amb els temes més difícils és l'aspecte d'integrar aquestes sessions i tallers offline. És molt constructiu i tractem doncs de tenir-ho en compte, de tenir aquests aspectes online i offline. La moderació ha estat un gran problema. Si voleu, ha estat una condició que hem posat al govern. Si no la modereu, no posarem en línia aquesta plataforma. Hi havia 10 persones que treballaven 24 hores per analitzar totes les dades, milers de processos en el repositori que s'han analitzat. Hem utilitzat aquesta identitat digital única. La gent primer s'havia de registrar i la quantitat de problemes sobre discursos d'odi o propostes d'extrema dreta contra els drets humans, etc., diria que han estat molt escasses. Només hem tingut 40 propostes que han hagut d'estar moderades perquè
contenien un discurs d'odi o que anaven contra els drets humans. Per exemple, defensaven... Bé, ho puc detallar després durant la pausa, però... Eren propostes que anaven realment contra els nostres principis constitucionals i en aquests casos doncs, ho hem hagut de moderar, però han estat molt poques. Hem reduït l'equip de moderació pels altres processos perquè ens hem adonat que amb aquesta identitat digital podem evitar els atacs de trolls, de bots que poden ser que poden causar danys al debat democràtic. Comentaris o preguntes sobre les dades, l'anàlisi de dades i la protecció? Bé, jo crec que tenim la governança de com estructurem el procés. Hi ha un secretariat general de la República, és com que té un estatus de ministeri, però treballem amb d'altres ministeris. I el ministeri responsable per l'Open Data és el Ministeri per la gestió digital i la innovació de serveis públics. Treballem juntament amb ells, però en l'Open Data doncs, ho poden fer directament i només ens referim a l'experiència en aquest sentit. Envien les altres dades agregades i, per tant, no tenim accés a aquests detalls, com deia abans. Hi ha algunes coses que no puc respondre, però també tenim la corporació, una empresa amb la Universitat del Brasil. Hi ha una transferència de coneixement i la majoria dels nostres desenvolupaments es fan a la Universitat de Brasília. Cala i Davi en són representants i coordinen l'equip de software. La Universitat de Brasília és una universitat federal i, per tant, hi ha aquesta transferència de coneixement en tot el procés. Moltes gràcies. I volia... Si voleu afegir en un minut alguna... Però molt. Sí? Voleu afegir alguna cosa? No? Like with the MV project, I think el projecte MV hem fet les primeres passes per reforçar la inclusió dels migrants per considerar-los en aquesta gran comunitat. Podem contribuir a compartir els nostres aprenentatges en aquesta comunitat més àmplia i estic molt contenta doncs, de tenir aquesta oportunitat de cooperar. Gràcies a tota la comunitat de CIDIM. Thank you all. Gràcies a vosaltres i ara em sembla que hi ha un cafè, no? Sí?